Hola, bon dia, senyor alcalde, sóc el Narcís. Com van les coses avui? Mira, escolta-hi. He trobat la solució en el problema del transport. Escolta, senyor alcalde, m'ha d'escoltar. Li presento una solució per terra, mar i aire. És l'invent revolucionari. És el globo terrestre marí. Sí, i no hi ha problemes amb el mal d'altura ni res per escut, perquè no superam els 2.500 metres. No té problema d'aparcaments. Té l'obligació d'escoltar-me, ja pel seu ciutadà de cada dia. Senyor alcalde, però què diu? Que està boig! Senyor alcalde... Senyor alcalde... M'ha penjat? Però no m'agrada vostè aquí, però com se fa per entrar? Vinga, home, fora d'aquí ja!